La història del segle XX està marcada per dos grans conflictes bèl·lics, la Primera Guerra Mundial, de 1914 a 1918, i la Segona Guerra Mundial, de 1939 a 1945. Entre aquests terribles conflictes es va produir un espai conegut com els feliços anys 20, que va originar moviments socials i culturals de gran fertilitat creativa. Aquest període es caracteritza per un creixement econòmic molt ràpid, degut a la producció de béns en cadena que fa baixar el preu dels productes, pel naixement de les ciutats com les coneixem avui en dia, amb la construcció dels primers gratacels i per l'aparició dels cotxes com a objecte a l'abast de qualsevol ciutadà. Apareixen també els moviments obrers, els d'alliberament de les dones i les reivindicacions dels drets de les persones de color. Sorgeix la indústria del cinema i amb ella Hollywood i les grans productores cinematogràfiques. Neixen noves músiques com el jazz i el blues. El món sortia d'una guerra i volia viure sense saber que a l'horitzó n'esperava una altra.